I ara el que es tracta és de mirar cap avant, i nosaltres volem mirar cap avant des d'un govern honrat, des d'un govern que resolgui els problemes dels ciutadans i d'un govern que empatitze en totes aquelles persones que estan en aquests moments en greus dificultats. La recuperació a la que aspirem és a la recuperació dels diners que han robat els dirigents del Partit Popular. Jo vull reiterar avui la petició de reflexió i de vot a aquelles persones honrades, honestes, que són la immensa majoria de votants del Partit Popular, que el 2011 van votar al Partit Popular i que avui els demana que voten una opció de canvi segur, d'honradesa i de millorar la vida i l'ocupació de les persones. Creo que la política es ante todo educación. Educación de ciudadanía, educación para la ciudadanía, que es sin duda alguna donde se empieza la construcción cultural de un país. Al final todo empieza y termina en la cultura, es lo que nos hace libres, inteligentes, capaces, autónomos, exigentes, críticos. Y confío plenamente en un gobierno de Chimo, un gobierno para los próximos 4 años de la cultura, de la educación, de las buenas maneras y de la decencia.